Avui comencem el programa anant de concert. Si us agrada la música, teniu una cita diumenge a la tarda al Teatre Auditori de Granollers. Us hi espera un espectacle ben original basat en cançons que parlen de 4 ciutats del món: Londres, París, Nova York i Granollers. El concert l'ofereix el David Puertas. A qui hem anat a veure? I tant, me sona. També. Tot això és Mozart. Val. Mozart en va escriure moltes de peces que s'han fet molt famoses, però sobretot el que va fer va ser viatjar. Va viatjar moltíssim. I, per exemple, va estar a París. I quan va estar a París va fer una simfonia que es titula justament així: Simfonia París. Què hi penja en tot això? Per què m'has fet tocar? Tu ets la sorpresa. Ah, són de sorpresa. Això era la Simfonia de la sorpresa, de Haydn. Haydn va ser un autor austríac, que va estar molts anys a Àustria, però després va viatjar i sobretot va anar a Londres. Allà va escriure 12 simfonies fantàstiques i l'última es titula Simfonia Londres. Va! La sorpresa. Aquesta era la meva. Digue'm una ciutat. Nova York. Rhapsody in Blue. Rhapsody in Blue. No tocarem aquesta peça, en tocarem una altra, però també dedicada a Nova York. Una d'un compositor català, Xavier Montsalvatge, que va compondre una postal a Nova York. Molt bé, doncs acabem amb música de per allà, amb una miqueta de jazz. Música de jazz, vinga.